La jornada de treball, els nous reptes de la cooperació al desenvolupament valencià post-2015 està organitzada amb l'objectiu principal de ser un espai de debat entre els agents de la cooperació valenciana i la ciutadania, per tal de construir una nova política en aquesta matèria. El president Ximo Puig ha participat en la inauguració d'aquesta iniciativa al Centre Cultural La Nau, acompanyat del rector de la Universitat de València, Esteban Morcillo, on s'ha guardat un minut de silenci per les víctimes dels atemptats terroristes que es van produir a París. El cap del Consell ha defensat la cogestió entre organitzacions i la Generalitat per millorar la qualitat i la planificació de la cooperació. Este foro ara és més pertinent que mai, perquè efectivament l'eixida de futur és un món molt més igual, un món de persones lliures, un món de persones que tinguen la capacitat de tindre el seu propi projecte de vida. Per tant, la cooperació no és només un instrument, és en si mateixa una part fonamental de la solució. Dins del programa de conferències participen entitats i organitzacions que integren el Consell Valencià de Cooperació al Desenvolupament, agents de cooperació, les administracions públiques, universitats, el sector privat i la societat civil valenciana. Com a resultat, es busca una proposta de renovació que doni respostes als problemes actuals que pateix la cooperació per tal de fer-la més eficient.